Benvingudes i benvinguts a este tutorial sobre com instal·lar la app de Moodle en un dispositiu de iOS, bé siga un iPad o un iPhone. El primer que hem de fer és anar a l'explorador a l'adreça accb.es i descarregar una sèrie de certificats que trobarem en la icona de la carpeta. Agafarem en primer lloc el Raíz 1, que és vigent fins al 31 de desembre de 2030. Hem de permetre, l'instal·lem en l'iPhone i tot seguit haurem d'anar a Ajustes, General, Perfil, veiem que apareix, Instal·lar, li diem el codi del telèfon i l'instal·lem. Tot seguit tornem a l'explorador i en aquest cas hem d'instal·lar el que diu Generalitat Valenciana, vigent fins a l'1 de juliol del 2021. Repetim la mateixa operació, permetem en l'iPhone, s'ha descarregat, anem a Ajustos, General, ens apareix dalt descarregat i l'instal·lem. Una vegada els tenim instal·lats, tornem a General, Ajustes, Informació i baix de tot, Ajustes certificados de confiança. Els activem els dos i tot seguit podem anar a l'App Store per a descarregar l'aplicació de Moodle. Li donem a descarregar i donem a obrir l'aplicació. Ens demanarà que fiquem l'adreça del lloc, seria la següent. Li diem a connectar i tot seguit ens demanarà les nostres credencials que corresponen a l'usuari i la contrasenya d'Ítaca. Una vegada introduïdes les credencials ja teniu disponibles els vostres cursos. Esperem que aquest vídeo us hagi sigut de gran utilitat. Podeu trobar més informació a la web de la comunitat CBTIC allotjada en Portal Edu.